I per acabar el vídeo ens endinsarem a la natura. Per a mi, un altre dels motius principals per conèixer este municipi de la comarca del Montsià. Un dels grans tresors de la Sénia és el seu camí fluvial, un camí del qual només coneixia algun punt concret, però que, gràcies a Víctor Reverter, he pogut descobrir en profunditat. Aquest any, a la Sénia, puc dir que he gaudit d'un lloc nou per caminar, per submergir-me en la natura, sentir la frescor dels seus trams ombrívols per la vora de l'aigua, relaxar-me, prendre el bany i, sobretot, un lloc per sentir-me molt afortunada de viure en este territori. El primer que m'ha vingut al cap en passejar per estos paratges és com és possible que tinga una joia així a tocar de casa i que no ho sabés. Víctor coneix molt bé el camí fluvial del riu Sénia. Anem fins al Molí la Vella, un dels punts més màgics de la ruta, per trobar-nos amb ell i que ens explique en què consisteix i què hi podem trobar. El camí fluvial ha sigut un treball des de fa molts d'anys i és una descoberta de l'entorn natural més proper al poble de la Sénia. Clar, el riu Sénia és un riu que naix entre els ports i la tinença de Benifassà, és un riu mediterrani que moltes vegades no porta aigua per les sequeres o pel fort estiatge i que el tram més proper al poble de la Sénia és un tram amb valors naturals interessants, en un bosc de ribera, en una sèrie de camins, camins agrícoles que connecten diferents espais o algunes senderes que a poc hem anat treballant per a fer-les connectar d'una zona a una altra. Llavors és una bona manera de conèixer un riu mediterrani, de conèixer el seu entorn natural i unes zones que tenen un valor igual natural com també patrimonial, per la gran importància de tots els elements que hi han lligats a l'aprofitament de les aigües, siguen molins fariners, fàbriques de paper, centrals hidroelèctriques, séquies, peixeres. Este tram d'aquí del Molí la Vella jo considero que és un tram molt interessant, sobretot pel tema de l'arbrat, el bosc de ribera continu. El bosc de ribera és el bosc que creix a banda i banda del riu formant una galeria. Este tram d'aquí és un lloc molt visitat per la gent, la zona d'aquí del Pont Penjant. Després hi ha racons que l'accessibilitat és més difícil i al mateix temps que no cal accedir a tot arreu. Estos punts que el camí va molt tapat, va molt cobert, vas molt encaixonat per dintre del camí, jo els trobo molt interessants també, perquè realment només cal vindre un dia de matí a escoltar la quantitat d'ocells que se senten aquí, el soroll de l'aigua, observar la quantitat d'insectes que es veuen, mirar damunt de l'aigua, els sabaters, algun macroinvertebrat, les libèl·lules, són racons que tenen el seu interès i també aprofitar per dir que tot això també és un espai fràgil, és un riu mediterrani, que a vegades no porta molta aigua i que també els usuaris han de ser conscients d'aquest respecte cap a aquest medi. Ressaltar, per exemple, la peixera, que és un assut. Nosaltres els assuts, a les preses que es fiquen al mig del riu, nosaltres aquí els anomenem peixeres, i està construïda al mig del riu i té al seu costat esquerre una séquia que deriva l'aigua que baixa fins aquí al Molí la Vella. Vull dir que encara aprofitem aquestes antigues preses, les aprofitem per a derivar l'aigua a lo que serien les séquies o canals de reg de l'horta de la Sénia. I ara agafem el cotxe per anar a una altra part del camí fluvial, del Toll dels Arenals a la Font de Sant Pere. Al llarg del camí, que poques vegades se separa de la vora de l'aigua, trobem diverses piscines naturals de gran bellesa i més assuts, com el del Partidor, un dels més antics de tot el riu, que divideix les aigües del Sénia per portar-les cap a dos pobles, Rossell per un costat i la Sénia per l'altre.
El punt final del recorregut és la Font de Sant Pere,